homes i dones que treballant són pobres. Eixa és la paradoxa i la realitat que els sindicats denuncien. Contractes, la majoria d'ells temporals, hores que no queden reflectides en cap contracte però que el treballador ha de complir, salaris baixos i, en definitiva, una precarització laboral que s'amaga darrere de les baixades de l'atur. Però aquest objectiu fonamental de dignificar la vida de les persones en un treball en condicions laborals, al mateix temps, ajuda a que les empreses siguin competitives i puguen prosperar i tinguem ocasió de generar empreses que es pugui competir en producte de qualitat, en mercats que realment tinguin valor afegit, que generen major benefici per a les empreses, però també majors salaris per als treballadors. Quin tipus d'ocupació s'està creant i per què aquesta economia, al mateix moment que està creixent en el conjunt del país, això és de veres, no és capaç d'assegurar una estabilitat en l'ocupació i no és capaç de crear llocs de treball, empleo fixe i duradero. I per lo contrari, aquest tipus d'economia que està creixent a més del 2,5% sí que és capaç, per un model productiu i per una opció econòmica, de crear contractes temporals. El 95% dels contractes, avui, més a més, són de caràcter temporals i molts d'ells a temps parcial i molts d'ells no duren ni 30 dies. Avui, representants dels sindicats han participat de la Setmana de l'Economia en la taula redona que porta precisament per títol la precarització del treball. Una taula redona on s'ha posat de manifest les conseqüències socials de les contractacions precàries, així com les possibles solucions per fer-li front. La principal d'elles passa per un canvi en l'actual model productiu i econòmic. Crec que se parla molt del model productiu i és fonamental. Clar, mentre tinguem un model productiu basat molt en el turisme i en serveis de baixa qualificació, no aconseguirem crear empleo de qualitat. Tindria que reforçar la indústria, la investigació, els serveis socials de qualitat, i això és el que donarà empleo de qualitat. Sé que és que és urgent és començar ja. Tenim que començar ja perquè, si no, la situació se pot fer insostenible. Espanya no pot ser un país dedicat a serveis de baixa qualitat per als europeus. Les accions que puguen impulsar les administracions són decisives. Des de la Generalitat s'ha posat en marxa una campanya per intensificar les inspeccions i intentar frenar la precarietat en aquells sectors on hi és més habitual. La flexibilidad laboral que nos trajo la reforma laboral de Rajoy ha hecho que ahora mismo vivamos una sociedad con muchos problemas, una sociedad y unos trabajadores y trabajadoras que trabajando son pobres. Hemos vuelto a la pobreza de los trabajadores que no debía existir. Nosotros, en colaboración además con las asociaciones empresariales también, con las asociaciones sindicales, hemos organizado unas campañas de inspección donde vamos a poner el foco ahí. Y vamos a decirle a las empresas de hostelería que están cometiendo esos fraudes que no lo vamos a permitir. També a banda de la taula redona ha tingut lloc la conferència de Juan Torres, doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials, titulada La situació de l'economia espanyola, què pot ocórrer després de la crisi? D'economistes que aposten pel tema social, com és Juan Torres, catedràtic de la Universitat de Sevilla, i a més també el divendres de matí, quan anem amb un debat sobre ètica i negocis en entitats i economistes que aposten per un altre model econòmic, també com ara ATAC i altres activistes també. Per tant, té un pes important aquesta temàtica i pensem que devem oferir aquest debat a la societat, perquè la Setmana d'Economia del CIRA és una de les decanes, una de les primeres jornades que es realitzen en l'àmbit local i en l'àmbit municipal de reflexionar sobre quin model econòmic, quines alternatives i quines solucions als problemes que tenim i, per tant, s'està consolidant com un dels referents i en això anem a continuar treballant. La Setmana de l'Economia arribarà a la seva fi el pròxim divendres amb l'acte de lliurament de premis.